La colònia. Les colònies, de fet, van ser construïdes al costat dels rius precisament per aprofitar l'aigua com a font d'energia, no? L'aigua ha estat sempre històricament una font de vida, des de la prehistòria fins ara. Però també ha estat motiu de disputa. Pensa que abans les colònies que estaven més amunt bloquejaven l'aigua les de més avall. Que els que tenien conreus més amunt bloquejaven l'aigua els que tenien més avall. I fins i tot ha estat disputa entre països. Doncs amb la sequera i amb el canvi climàtic, un dels futurs conflictes que hi pot haver segurament pot ser la guerra per l'aigua, no? Mira, ara el conflicte és pel petroli, Orient Mitjà. Però jo estic convençut, totalment convençut, quan escassegi, la guerra pot ser per al control de l'aigua dolça i pot haver-hi conflictes molt importants en el planeta. Déu-n'hi-do, ja podem anar picant. Les pales, què et semblen aquestes pales? Espera, fer una picadeta. Sí, tu. Ostres, semblen com de fort. L'Odal diu que les feien servir a Rússia. Sí. Quan estaven allà al Tadjikistan excavant oes i aquests sediments que porta el vent. Tu ja has estat a Rússia? No, a Rússia. Excavant? A Rússia no. No. No, he estat a Argèlia, a Mèxic, buscant mamuts. No, sí? Home, ja saps, prehistòria, també. Ostres, és que aquesta prehistòria volteu molt, La prehistòria... Ei, mira. Ole, ara sí que hi va. Ara sí que anirà bé, això. Què tal és? Vinga. Això? Canviem la... prova de versió. Sí. No canvia, La Rosa és historiadora, és filla de Porreig i una de les persones que més bé coneix la història de les colònies industrials del Llobregat. De fet, la teva àvia va néixer en una colònia, oi? Sí, la meva àvia va néixer el juliol del 1909, en plena setmana tràgica, a la colònia de Cal Pons, d'aquí Porreig. Les colònies són edificis imponents, res a veure amb el que hi havia fins a mitjans del segle XIX a la comarca, no? Ens sorprenen aquí per la diferència. Era un espai completament rural, amb cases de pagès i petites esglésies romàniques espigolades, no? Llavors, quan es construeixen les fàbriques i les colònies, hi ha un autèntic boom de la construcció, com a tota Catalunya, no? I com el que ha passat en els últims 10 o 15 anys aquí, no? Sí, perquè es passa d'aquest món rural a un món industrial. Llavors s'han de construir molts edificis i hi ha fins i tot mancança de matèria primera, de producte, no? Si hi ha manca de materials, això implica que les colònies han de ser autosuficients i buscar-se ells mateixos els seus propis materials, no? Sí, es construeixen bòbiles expressament per poder cobrir amb les teules de tota la teulada, es pica la pedra de les canteres del riu, els paletes que havien fet cases de pagès i les havien reparat, ara passen a construir les catedrals del Llobregat, no? Que són les fàbriques. Són, sens dubte, uns anys fonamentals. Catalunya posa les bases definitivament per construir un teixit industrial i empresarial de primer ordre. Una història que tenim molt present perquè va començar fa només 150 anys i ha arribat fins als nostres dies. És a dir, que hi ha molts pares i molts avis que van treballar en una colònia. I molta gent, que avui té 50 o 60 anys, van néixer i van viure la seva infància en una colònia. La primera colònia del Llobregat és Cal Rosal, fundada l'any 1858. La primera referència de Cal Marçal és de 1886, quan rep la concessió per usar l'aigua del riu com a font d'energia per a una fàbrica de filats i teixits de cotó. Dotzenes de colònies s'instal·len a banda i banda del Llobregat. Hi ha qui diu que és el riu més treballador del món. Les fàbriques treien la seva força del riu Llobregat. Sí, però si hi havia sequera i pel riu no baixava aigua, les turbines no es movien. Malament. El riu té un cabal irregular. Si hi ha pluges fortes o si hi ha un mont d'esglaç, tot va de perles. Llavors se poden fer fins a 14-24 hores per aprofitar-ne la força. Sí, però si no hi havia aigua s'havia de buscar una altra energia alternativa. I aquí al Berguedà és una alternativa que estava molt clara. Sí? Tenim la A d'aigua, tenim la B de Berguedà i la C de... De carbó? Quilicua.
Parlar amb el Joan, el savi Joan, és sempre un plaer per l'intel·lecte. Més d'un necessitaria una llarguíssima i avorrida tesi doctoral per explicar el que el Joan, l'oasi Joan, sintetitza amb claredat en mig minut. En fi, s'acaba la primera jornada i el canal de desguàs no apareix. A veure si encara desafinarem. I això aquí, a Porreig, a casa de la Polifònica, no ens ho podem permetre. Cosa. A veure, d'on treien el carbó per no haver de dependre de l'aigua i poder fer funcionar tota la maquinària? Home, de les mines de Fígols, les mines de carbó de Fígols, uns quilòmetres més amunt, l'Alt Berguedà sempre ha estat un lloc molt bo pel carbó. Escolta'm una cosa, jo he picat a molts llocs diferents amb aquesta vida, però no he picat mai en una mina de carbó, em faria gràcia anar-hi. Demà hi aniràs. Mentre estem excavant el desguàs de la sortida de l'aigua a la turbina, anirem a buscar la font alternativa, que era el carbó. D'aquesta manera completarem el cicle energètic de com funcionaven les colònies a la revolució industrial. O sigui, demà picarem una mina? Fantàstic. Hem acabat el primer dia. Demà continuarem excavant el desguàs de la turbina primitiva, però no només excavarem pels llocs per on passava l'aigua. Volem anar a buscar l'altra gran font d'energia de la colònia, el carbó. Com? Doncs ficant-nos literalment